En el dia de la presentació del seu futbol base, la Unificació Llefià rebia a casa l'Escola de Futbol Mataró, amb l'objectiu de no perdre el liderat del grup segon de segona catalana en favor del Turó de la Peira. El conjunt de Jordi Souto s'acabaria imposant per 4-1, sent superiors als del Maresme durant els 90 minuts. Des de l'inici, els locals van tenir ocasions per avançar-se en el marcador, però la defensa i el porter del Mataró impedien el gol del Llefià. Finalment van ser els visitants els que s'avançarien en aprofitar una jugada a la contra. Ràpidament, però, el Llefià reaccionaria i posaria l'empat després de la sortida d'un córner. El gol va despertar encara més les ganes de victòria del conjunt de Jordi Souto, que seguia disposant d'ocasions per capgirar el marcador. Els badalonins aconseguien per fi posar-se per davant de nou a pilota aturada, aquesta vegada a través d'un llançament de falta directa. La primera part finalitzava amb el Llefià inquietant la porteria visitant. Els badalonins seguirien intentant ampliar la renda després del pas pels vestidors. El Mataró, per la seva part, es va topar sempre amb un Leo molt segur en les poques opcions que va disposar i acabaria pagant la seva manca d'olfacte golejador. Vamos a por el cuarto. Ahora. Venga ahí. Pégale. En finalitzar el partit, els jugadors es saludaven sobre la gespa del municipal de Llefià mentre el públic agraïa l'entrega dels seus futbolistes. Ja amb el duel acabat, el tècnic local Jordi Souto parlava dels objectius d'un Llefià que és colíder a la Lliga. Sí, l'objectiu, la veritat és que amb l'equip ens marquem objectius a curt termini. Està clar que tenim un a llarg termini, però queden 6 mesos per acabar la temporada, que és intentar competir fins al final per estar entre els 2 primers, que són els que tenen premi, diguéssim, d'acord? I al començament és això, érem un grup en el que potser la meitat del grup era nou, i l'equip la veritat és que està responent molt bé, l'equip ha fet una pinya al vestidor, la gent està treballant amb les coses molt clares, i la veritat és que no dic que no ens ho esperàvem, però sí que potser pensàvem que al principi no estaríem a dalt del tot, per això que t'he comentat. Jo crec que la clau està al vestidor. No? Tenim un bon grup, tenim 20 jugadors que pots tirar de qualsevol, inclús d'algun juvenil com avui ha pogut jugar tots uns minuts, i la clau és que tothom va a la mateixa direcció, tothom ho té molt clar, que volen ser ambiciosos, i això és molt important. La clau està als jugadors, està claríssim. Serà molt complicat perquè hi ha una competència molt gran aquest any, una igualtat com no hi ha hagut els últims anys, i jo crec que hi ha 8-9 equips que ara mateix no pots descartar ningú ni destacar ningú. Jo crec que estem tots molt agrupats i que això és una carrera a fons i que cada tall compta molt, i que esperem que nosaltres siguem un dels dos que arribin millor a final de temporada.
Està clar, això és la clau del club. Jo, com a part d'entrenador, com a director tècnic de futbol base, la veritat és que és un orgull. Jo avui els deia als jugadors abans de sortir que em donaven amb ella el poder participar d'aquest dia, poder fer la cluenda d'aquesta festa davant de tots els nens, davant de tot el que és el món d'aquest club. I la veritat és que és un orgull, avui és un orgull haver pogut formar part de l'estructura de la veritat. Amb aquest triomf, la Unificació i Llefià es situen als primers llocs de la taula empatat a 28 punts amb el Turó de la Peira. Els badalonins encara han de disputar un partit ajornat contra el Sant Juan Atlético de Montcada i la propera jornada rebran a Badalona a la Penya Anguera.